Estic davant d'una biblioteca en Pates, així hi ha molts anys i molta història. El primer dimecres de cada mes ens trobarem a la biblioteca a les 5:30, contant contes, contant la vida. Estos. Vaig a veure què diuen. Adéu. Hi ha una casa especial, tota pleneta de llibres. és un lloc ideal. Té una escola genial, On anem tots a estudiar, amb un pati molt gran. per a córrer